vesprada. En aquest concert podrem escoltar temes dels cors d'ensenyament elemental acompanyats unes vegades pel combo de professor i altres per la Big Band. Hem començat amb un tema de Charlie Mingus amb la Big Band anomenat Nostalgia in Times Square. A continuació, el cor de primer, amb el combo de professors, interpreta Lollipop, del cantant britànico-libanès Mika. Aquest músic medeix 1,91 metres i ha estat nominat als Grammys i les seues cançons estan plenes d'harmonies, que donen a la música un caràcter molt alegre. La família es va mudar a Londres quan ell tenia 9 anys. A Londres va assistir al col·legi liceu francès Charles de Gaulle, on va ser víctima d'insults per part dels seus companys, la qual cosa va repercutir en greus problemes de dislèxia i va ser la principal raó per la qual va deixar el col·legi als 11 anys. Així, va passar 8 mesos a casa rebent estudis de la seva mare. Posteriorment, va estudiar al col·legi Sant Philip a Kensington i Chelsea, col·legi Westminster i l'Acadèmia Musical Royal, i en finalitzar els estudis va gravar el seu primer àlbum amb la companyia Casablanca. La seva germana Yasmin, artista coneguda pel pseudònim Dawak, va realitzar els dibuixos animats per als àlbums de Mika i actualment és dissenyadora de moda. Després escoltarem Happy, de Pharrell Williams, nascut a Virginia Beach el 5 d'abril de 1973. És un cantant, productor i compositor de música estatunidenc, també conegut com a skateboard. Ha escrit i produït un gran nombre de cançons per a artistes com a Michael Jackson, Madonna, Britney Spears, Kylie Minogue, etc. En 2013 es va donar a conèixer sobretot per la seva participació amb Daft Punk en el tema Love Yourself i Get Lucky, però també pel seu tema amb Robin Thicke i el seu senzill en solitari Happy, que es va transformar en un vídeo viral a internet.
continuació, escoltarem els alumnes de segon amb dos temes, Get Lucky, de Daft Punk, You Got a Friend, On Me, de Randy Newman. Daft Punk és el projecte principal de Guy Manuel de Homem Christo, nascut el 8 de febrer de 1974, i Thomas Bangalter, nascut el 3 de gener de 1975, dos artistes de música dance de París. Aquest nom va sorgir d'una crítica en la revista musical britànica Melody Maker, que descrivia la seva primera col·laboració com un grup de punk simple. El senzill de debut va ser The New Wave, encara que el primer èxit comercial l'obtingueren amb el segon senzill Daft Punk, 1995. Daft Punk també són reconeguts per preocupar-se de l'aspecte visual de la música. Es van convertir en robots per al públic i mitjans de comunicació, amagant la seva cara real. You Got a Friend on Me, de Randy Newman, Randy Newman, que és així com es coneix, va néixer a Los Angeles el 28 de novembre de 1943. És un compositor, cantant i pianista estatunidenc, conegut per les seues cançons pop de protesta i per la seva música de cinema. Des dels anys 1980, Newman ha treballat principalment com a compositor de música de cinema amb bandes sonores que inclouen Ragtime, The Natural i Toy Story. Newman sempre ha obtingut elogis de la crítica, fins i tot quan les seues vendes eren modestes. Ha guanyat una colla de premis, incloent-hi 2 Oscars, un premi Emmy i 4 premis Grammy.
va néixer el 17 de febrer de 1991. És un cantant i compositor anglès. El 2008 es va traslladar a Londres per tal de fer carrera musical. A principis de 2011, Sheeran va llançar el projecte de col·laboracions número 5, que va cridar l'atenció tant d'Elton John com de Jamie Foxx. Després va signar amb Asylum Records. El seu àlbum debut de 2011 contenia els singles The I-Team. Va ser certificat quíntuple platí del Regne Unit. El 2012 va reunir 2 premis Brit com a millor masculí britànic i abans britànic. The A-Team va guanyar el premi Ivor Novello a la millor cançó musical i líricament. El 2012, Sheeran va començar a agafar fama als Estats Units. Va fer una aparició especial a l'àlbum de Taylor Swift, Red, i va escriure cançons per a la banda de noise One Direction. The A-Team va ser nomenada per Cançó de l'Any per als Premis Grammy 2013 i va fer un duet amb Elton John durant la cerimònia. La cançó Shape of You, que ha sigut la cançó més popular de l'àlbum Divide. Avui escoltarem Perfect, altre dels seus èxits més aclamats. For me, that in the time I need.
Acabem d'escoltar la Big Band sola amb Higher Ground de Stevie Wonder i ara escoltarem Heal the World de Michael Jackson. Heal the World, que significa sana el món, va ser el sisè senzill de l'àlbum Dangerous de Michael Jackson, llançat al novembre de 1992. El senzill és considerat una de les millors cançons de l'artista. Seguidament escoltarem Hallelujah I Love Her So, composta en 1956. És una cançó del pianista i compositor nord-americà Ray Charles, que va guanyar 17 Grammys.
que us hagi agradat i per a continuar amb la música esta nit, a les 10:30 tenim una jam session on participem un combo de professors i alumnes al bar Jauja. Bona nit i moltes gràcies. Bueno, com és l'última, anem a despedir a tots els músics que han tocat en la Big Band, ¿vale? A més, des del cor, Paco, vine si fer el favor. Per l'amor de Déu, no vos deixes soles. És que sempre es deixem algú, entonces entre els tres segur que es nombrarem a tots. Vinga, comença Paco. Muy bien. David, el saxo baríton. Bien. Natalia. Pau. Sara. Ivan. Àlex. Bueno, a la guitarra Raúl, a la guitarra, a la direcció, també ha fet els arranjaments del cor i guitarra de la Big Band. Àngela, el piano. Josep, el baix elèctric, que avui s'ha fet el baix elèctric, que sempre estan en contrabaix. Saúl, allà a la bateria. Andreu, a la trompeta, es comença per allà. Andreu. Jorge, això la mà, perquè si no me lo sé. Ángel, Xavi, José Luis, Ainhoa, la cara del cor, Xavi, com sempre el dice per final, Andrés. Bueno, moltes gràcies. Donar l'enhorabona a tot, a la Big Band, per supost al cor, a Inés, que està muntant-ho també, a Raúl, que ha sigut el maestro de preparació de material, a Adolfo, que és el director del projecte. Un fort aplaudiment per a Adolfo. Bueno, també vull agrair a Pitu, que està tot ajudant-lo, i a molts professors que estan també per ahir repartits, a tot el professorat que està col·laborant. Un fort aplaudiment per a ells. Bueno, i ara ja ens deixem en l'última cançó. Esperem que hagueu disfrutat del concert. Moltes gràcies i ja ho sabeu, després si voleu continuem la festa en la Jauja. O sigui, gràcies i hasta sempre.